Bona tarda. Us donem la benvinguda al vostre programa Connectat amb la vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui, diumenge 26 de febrer de 2023, som amb vosaltres al control Giuseppe Borsa, coordinació i realització Enric Molina. Col·laboradors, pues, la parella del quinzenal, l'Eva i l'Àlex. I la vostra veu amiga, Aurora Tresserres. Som aquí per presentar-vos un bon programa, sempre acompanyats de bona música. No cal dir res més i comencem. Avui recomanem. Avui recomanem la passejada de la gent gran, que serà el dimarts 28 de febrer a les 9:15, com sempre. La sortida des de l'àrea de serveis a la persona, avinguda de Barcelona 41. Passejades adreçades de la gent gran per promoure caminar com un desplaçament saludable. Dimecres, dia 1 de març, a les 17 hores i fins a les 18 hores, a l'àrea de serveis a la persona, aula de cultural de la gent gran. Conferència. En aquesta ocasió, l'activitat és la conferència Coco Chanel a càrrec de Laura Benguerel, doctora en Història d'Art, que ens parlarà de la dissenyadora d'alta costura francesa i fundadora de la marca Chanel, l'única dissenyadora de moda que figura a la llista de les 100 persones més influents del segle XX de la revista Time. I dimecres, 1 de març, exposició de pintures de José Luis Cornejo, al Centre de Gent Gran Cirerers. L'exposició mostra una selecció de pintures de José Luis Cornejo, veí de Sant Joan d'Espí, des de 1992. Els seus inicis en la pintura es van veure influenciats per l'impressionisme, però amb el temps s'ha anat apropant al realisme, sent la figura el seu principal punt d'interès. Inauguració el mateix dimecres a les 7. Divendres, dia 3 de març, a les 10 de la nit, en el Boulevard, música Please U2 Tribut. Please és la banda tribut oficial d'U2 a Espanya. Des de que l'any 2005 són seleccionats per Universal Music Spain, discogràfica d'U2, per fer la gira de presentació del disc How to Dismantle an Atomic Bomb, que inclou l'èxit Vertigo. Els menors de 16 anys podran accedir al concert sempre que vagin acompanyats pel pare, mare o tutor legal, que haurà d'adquirir la seva entrada també per accedir al concert i acompanyar el menor en tot moment dintre del recinte. I el diumenge, 5 de març, a les 12 del migdia, al Teatre Mercè Rodoreda, Teatre Infantil i Familiar, Vegeu. El cos és aigua, som líquids. Aquest espectacle visual i màgic reivindica poder quedar-se en aquest entorn d'absoluta calma. Un diàleg intern d'un cos en creixement que vol continuar sent peix en aigües maternals. Un espectacle visual i màgic per explorar els orígens de l'ésser humà. A càrrec de la companyia Pont en Pie, idioma sense text, durada 35 minuts, edat recomanada de 3 a 5 anys. Moda, tendències i estil. L'Eva i l'Àlex ens diuen quin és el meu estil. Ai, digueu-me, quin és el meu estil, nois? Pues sí, aquesta tarda parlarem d'estil com si fos fàcil, eh? Perquè parlar d'estil és quasi bé com parlar de bellesa, d'art, de disseny, d'elegància, etc. Però bueno, agafarem només el tema que portem avui, que és l'estil, no? L'estil és una cosa, en principi, fàcil de definir, si ens referim única i exclusivament a la seva part etimològica o del seu significat. Però molt, molt, molt difícil no de trobar, sinó de tenir. M'explico. L'estil es basa en l'aspecte estètic extern que es percep a través dels sentits. Fins aquí, senzill, no? Ampliem-ho i compliquem-ho una miqueta més. L'estil és la manera que tenim de vestir-nos i s'aconsegueix amb la combinació de peces de determinades línies, formes, volums, colors, a més dels complements, el pentinat i el maquillatge. Però l'estil realment és el que expressem voluntària o involuntàriament a través de tot això, incloent-hi els nostres gestos, la manera de caminar, de parlar. Podríem inclús parlar gairebé de personalitat, no? Amb bastanta freqüència, les nostres clientes ens pregunten quin és el meu estil, com puc trobar-ho, com puc definir-ho una mica, no? Volen tenir un estil. De vegades no és necessari, simplement ets tu i tens el que tinguis, no? Però volen encaixar amb algun estil, no? La resposta, com ja estic dient, no és gens senzilla, però sempre els diem, l'estil personal no ha de ser estrictament un.
depèn de les teves circumstàncies, de l'edat, de què anem a fer o on anem. Has de tenir en compte que l'estil personal s'adapta a totes les circumstàncies i que va evolucionant amb el temps i les tendències. No és una cosa estàtica, però en contra s'ha de redefinir amb les nostres situacions de la vida. Per exemple, el teu estil pot variar segons diferents etapes. Quan estudies, quan ingresses al món laboral, quan ja tens família, fills... El teu estil pot ser el mateix. L'important és que ho sàpigues adaptar a cada situació i etapa de la vida. L'estil és una cosa que segurament hauríem sentit moltes vegades, no? Es té o no es té. I a mi m'agrada basar-ho en una definició que feia en el segle XVII Baltasar Castagliore, que definia l'estil, l'elegància, amb una paraula. Jo, és una paraula italiana, intentaré no dir-la massa malament. Pronunciar-la el més bé que pugui. L'esprezzatura, que m'explico, és una certa despreocupació amb la finalitat d'ocultar l'art que té un de fer i dir coses semblant que no es fa amb esforç pensar massa en això. Bueno, ara ho explicaré. Però Eva, amb el teu indubtable estil, guia'ns perquè trobem el nostre. Sí, molt d'estil, però aquí ningú m'ha presentat. Enric, estic molt enfadada amb tu perquè aquesta mala dona que hi ha aquí al meu costat no m'ha deixat. Volia presentar avui la secció i no m'ha deixat presentar. Ja està, no m'ha deixat. Ja està bé, Enriqueta. Té moltíssim estil. Sí, escolta, jo, hòstia, sóc Eugen, sóc la Josefina. Què m'has dit, Enriqueta? Ja veia jo. Però escolta'm, Josefina, què fas a la ràdio? Qui t'ha dit que vinguessis? A mi m'han convidat i ja està. I no importa qui és. Però qui t'ha convidat? I jo tenia que presentar la secció, claro. I ja està. Però bueno, xerrem d'estil. La Eva i l'Àlex aquí ens presentaran el tema d'avui. Sí. Ah, és que ella té molt estil. Claro. Té molt estil. De simonònic, però té un estil. Bueno, què ens expliques de l'estil? Josefina, t'has d'explicar una cosa. Mira. A veure. Quan la gent no sap ben bé quin estil té, o ella es pensa que no ho sap ben bé, et sents perduda perquè, hòstia, per on vaig? Ara quin estil toc? Ara per on vaig? Hi ha aquestes dubtes poden ser per tres motius. Mira, un és perquè has canviat, com diu l'Àlex, de forma del teu dia a dia, no? La teva vida va canviant. De ser estudiant a treballar en un lloc, de lloc de treball, o que no t'hagis projectat cap a l'exterior i no sàpigues com projectar-te, no sàpigues quina visió vols donar de tu, o que la teva situació personal hagi canviat. Que siguis una persona que has estat molt desconnectada del món i ara tornis un altre cop a una altra història diferent. Et donem pistes, que és el que vull anar. Jo et donaré pistes. Serendipia et vol donar totes les claus per trobar el teu estil personal. Mira, comencem per la primera. Has d'estar... has de tindre molt clar si estàs molt ocupada o poc, vull dir... per la teva forma de vestir o de tindre l'estil aquest que anomenem. ¿Vale? Si estàs molt ocupada, has de trobar un espai per estar tranquil·la. Ha de ser un estil sostenible. Ah, perquè això mateix. No pots anar tot el dia d'una manera determinada si has d'anar a treballar, si has d'anar a fer determinades coses. Molt bé. M'ha quedat claríssim. Vale. Fixar els teus propis iconos d'estil. Què vol dir això? Doncs mira, busca l'hemeroteca i dir, oh, mira, el cinema, tot el que tinguis a mà. A l'Instagram, que ara està molt de moda i molt tendència, la moda, la música... Hi ha algú que et faci referència? Això és buscar el teu icono d'estil. I els teus estils et portaran idees. Una altra idea molt important. Crear una llista d'inspiracions. Tothom s'inspira, inclús els que fan la moda, els estilistes més prestigiosos, s'inspiren amb colors, amb èpoques, amb prendes d'unes altres temporades. Sí. I aquesta inspiració a tu et donarà... Sí, perquè de vegades hem sentit, tornen als 70, tornen molt als 80, bé. Tornen això als 90. Això és inspiració, i els estilistes que fan ràpidament... I ja comencen ràpidament a tornar en els que vam néixer nosaltres, que dius, ostres, això em comença a preocupar. Sí, et dona la volta, no? Les ombreres, sí, sí. Les... ja això parlarem ja un altre jo. Dia. Això farà que centrem la nostra proposta d'estètica, vale? Un altre punt per dir quin és el meu estil. Pues mira, endreçar l'armari. Sempre us ho dic, una bona endreçada d'armari fa miracles. Vull dir, la roba, la moda és molt relaxada. No hi ha regles. Sempre us ho dic quan veniu a Serendipia.
estigueu relaxades. És el que vosaltres voleu posar a l'armari, que us quedi bé, però tota moda s'ha d'expressar la vostra pròpia personalitat sense temor, sense cap dubte. Si tu et trobes que vas a gust i et queda bé perquè tu et trobes que queda bé, aquesta inspiració és correcta. Després, conèixer la teva forma de cos és superimportant. Sempre els dic a les meves amigues clientes, sempre els dic, coneixeu-vos vosaltres mateixes, quines formes teniu, si us agrada més anar apretades a baix o a dalt. Si ho coneixeu molt bé, ni venedores, ni estilistes, ni modes us faran dubtar. Vosaltres heu de pensar vosaltres mateixes, quines formes teniu i amb qui us sentiu sí, bé. Sí, perquè de vegades hi ha coses que tu vols adaptar al teu estil, a la teva manera de vestir, però veus que no és el teu. També, identificar el que és per tu i el que no és per tu. Hi ha persones que amb un xandall i uns talons, bueno, desfilen, però com si no ho veran mañana. Hi ha persones que dius, no, a mi el xandall i a mi segons quines prendes no van amb mi. Ok, deixem-ho apartat. Això és identificar les coses. Aquí l'única veu la tens tu, sempre la tens tu. En recorda tant, sisplau, fes-te forta, vale? Aprèn els colors que et queden bé. Una altra pista important. Això és crear també el teu estil. Les morenes, dono pistes, els hi queda molt bé els blancs, els contrastos, les més rosetes, les més claretes de cabell, que tenim el cabell més claret, doncs els camels, els roses, tot el tema d'aquesta base de colors. Uh-huh. Quantes coses us estic dient, és que amb això ja tindreu l'estil, ja, sí o no? S'han d'agafar, sobretot, important, una agenda i un boli per anar apuntant. Exacte, les que s'ho vagin apuntant, perquè jo ja m'ho he apuntat tot, això, eh? Sí, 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 és importantíssim. No, mira, trobar el que sigui el teu segell, sempre ho dic, hem de portar alguna cosa per projectar, per aquesta línia de projectar la gent el que volem dir de nosaltres mateixos. Hem de saber les prendes que són iconos per nosaltres. Per exemple, jo sóc, i ho sap l'Àlex, molt fan dels kimonos. Kimono d'estiu, kimono de seda... És una prenda molt versàtil. I nosaltres tenim una proveïdora que sempre van guants. Sempre van el guants. El seu estil són els guants. Sí, senyor. Sempre sí, van senyor. Guants. Fins i tot alguna vegada a l'estiu. D'aquells sí. Sense dits, macos... Com es diuen aquests guants. Sense dits? Mitones, que estan molt de tendència aquesta temporada, que us ho haig de dir. Jo m'he fet amb uns de llana moníssims de la nostra botiga. Bueno, pues, hem de fer els deures, hem de saber quines prendes nosaltres ens sentim supercòmodes o que eres molt tejanera, per dir-ho malament, ràpid. Texans, vinga, fot-li canya als texans, perfecte. Amb això ens deixarà una via oberta a l'hora de fer una compra i anar més enfocada, no malgastar, que dic jo. ¿Vale? I una altra, mira, per aquesta banda, sempre dic, compreu bàsics. Què vull dir amb els bàsics? Doncs samarretes, tops, tot això que fem servir per sota de les coses i que són planeres i que ens fan servir molt a l'hora de fer conjunts. Amb això... ens facilitarà més tard fer un fletxazo amb una prenda xula, però ja tindrà els bàsics. Fer un fons d'armari bàsic. Amb això et donarà el teu estil després de posar fletxazos, que dic jo, d'última hora. Uh-huh. Invertir en les prendes que siguin bones. Si ara és hora de fer... ara és hora, no, perquè ara ja no venen els abrics. Però si has de fer una visió d'estil nou, has de fer-te amb prendes bones, que sàpigues que són duraderes, que són senzilles però que et duraran com un bon abric, amb una caiguda bona, una bona faldilla, aquestes prendes bones, vale? Bueno, vinga, per terminar, una paraula que ens dona molt de por. Les persones que heu anat a un col·le d'uniforme, i és l'uniforme. Doncs l'uniforme jo sempre us dic aquesta paraula perquè us facilita molt a l'hora de vestir cada matí. Si tu saps que és el pantaló que et queda bé, el bàsic que et queda bé, la jaqueta que et queda bé, no deixa d'estar fora del teu estil, sinó que et fa més fàcil la vida. I tindràs aquestes coses que et permeten estalviar temps i diners, que és el més pràctic. I és tindre les peces que a tu et queden bé i et faran agafar el teu estil. Això és fonamental. Què et sembla, Àlex? Jo sempre penso que quan ens pregunten moltes vegades a l'estil, si tu pots comprar un,
pues, agafar i dir, pues, a mi m'agrada el rotllo executiu, el romàntic, el xic, el rockero, el però no sé què. Però a vegades estàs entre dos. I de vegades penses, no, no, jo el que tinc és que trobar el meu. Claro. El meu estil, claro, és una cosa que... com he dit abans, no? De vegades es té o no es té, hi ha moltíssima gent que es vol, però no, hi ha altra gent que diu, si és que té un estil personal, bueno, que quan ja el veus, la veus arribar o el veus arribar, dius, és que no pot ser. Estilazo. És un estil. Bueno, Aurora, ja has pres nota. Ja has pres nota, Aurora. Perquè tu sé que te fa falta estil. I ja saps que té el seu estil. No. Barreja les flors amb el quadro. No importa. Veia un altre dia que anirem a decir Monònica, però bueno, avui deixarem fer. Tu pren nota que no tens estil. Ja t'entenc. No vindràs més. No vindràs més. No me feis que ja... No diguis ja res més. Vale, adéu. Bueno, fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies, adéu, Josefina, i adéu, equip. La que m'ha maltractat tant aquí, aquesta visita que hem tingut de la Josefina. I que no tornava a venir mai més. Sí, bueno, a veure si ho aconseguim. Avui ens entrevistarà l'Aurora a Paquita Martínez. Qui és la Paquita Martínez, Aurora? La Paquita Martínez, segons se'm va comentar, va estar d'infermera 40 anys aquí a Les Planes i, a més, té molt, molt, molt per explicar perquè ha viscut de debò. Ha punxat molts culs, que no cal dir quins són, però que no se n'ha deixat ni un, i la veritat és que ens pot explicar moltes coses. Bona tarda, Paquita. Bona tarda, Aurora. Espera, carinyo, vinga. Explica'ns, com vas venir aquí, com vas venir a parar aquí, a Sant Joan d'Espí, de petitona, vas néixer aquí, com és que vas estudiar infermeria, explica'm. Bueno, doncs mira, jo vaig venir d'Almeria, que eren els meus pares, uh-huh, i vam venir a viure a Cornellà, de Llobregat. Uh-huh. Llavors, tot això d'aquí de Les Planes eren camps, eren garrofers, hi havia vinyes, hi havia moltes coses. Llavors, això es va urbanitzar i el meu pare va comprar un terreny i va edificar una casa, un edifici de tres plantes. Uh-huh. Llavors, jo infermeria tota la vida havia volgut ser infermera. Des de petita ja m'agradava. I llavors, doncs, vaig estudiar infermeria, uh-huh, a una escola privada a Barcelona, uh-huh, i després aquest edifici que va fer el meu pare aquí, vaig posar un consultori. El posar el consultori va ser perquè jo després d'infermeria vaig fer fisioteràpia. Llavors, a la majoria d'hospitals es treballava 12 hores, dia sí, dia no. Jo no podia faltar a classe i llavors vaig muntar la meva consulta. Està molt bé, i tant. I vaig estar 40 anys, sí. Molt bé, Déu-n'hi-do. I explica'm, perquè anècdotes en deus tenir per donar i per vendre. O sigui, moltes. Al principi, quan tu vas obrir el consultori, les primeres persones que van venir així com dient vamos a provar aviam aquesta dona que ens farà, o què? Com ho veus? Bueno, doncs pues no, perquè mira, la meva mare tenia a la plaça Lope de Vega de Cornellà, vulgarment li deia a la plaça del Trinquis, tenia una merceria. Llavors tenia moltes clientes, i moltes d'elles van venir de clientes meves. Ah, molt bé. Llavors, espera, començarem una miqueta pel principi. Perquè, a veure, a Les Planes no hi havia serveis, pràcticament. No hi havia cap. La majoria de serveis no n'hi havia. Llavors, jo, la meva mare coneixia el tinent alcalde, perquè també era d'Almeria, i va parlar amb ell i em va dir, sí, ja pot muntar un consultori perquè necessitem gent per totes aquestes coses. Sí, i més. Llavors, no hi havia cap, com t'estava dient, hi havia una petita consulta de la Seguretat Social al carrer Sitges i allà visitaven els metges, però a unes hores determinades. Clar. Llavors, la meva vida professional no és com ara. Jo vivia a sobre de la consulta i es pot dir que jo tenia 24 hores de servei. Oh, clar, clar. Perquè, esclar, els sueros es posaven a casa... les sondes vesicals es posaven a casa, es feia tot a casa, i la majoria era en particular, perquè no hi havia pràcticament servei de seguretat social. Clar. Llavors, clar, jo tenia molta feina, igual em cridaven a les 3 del matí que el suero s'havia acabat i l'havies d'anar a canviar, ja, o s'havia obturat una sonda del pipí, en fi, sí, moltes sí. coses. No té res a veure la sanitat d'ara a la sanitat que hi havia abans quan jo vaig començar. Totalment personal, llavors, totalment. Clar. A mi em trucaven i em deien, Paquita, sóc fulanita, pots venir a punxar? No em deien ni l'adreça. Jo ja me la sabia. Ja te la sabies. Ja anava directament. Clar. Després ja la cosa va anar canviant, vam fer un petit ambulatori a la plaça Sant Miquel, que és on posen el mercadillo, de Les Planes, sí, però
tampoc no era gran cosa. Urgències no n'hi havia, vacunes dels nens no es posaven, tot això ho feia jo. Clar. Jo tenia moltíssima feina, però a mi no m'importava, perquè a mi m'ha encantat la meva feina, moltíssim. I després ja amb els anys, bueno, jo vaig començar el 1973. Imagina't. Molts anys. I tant. I després ja vam fer el CAP gran de les Planes i ja la cosa va canviar. Clar. Perquè, esclar, ja tenien uns serveis que eren els que jo feia i ja els feien ells. Llavors, jo, esclar, jo vaig tenir que buscar-me una mica la vida. Claro, clar, sí, sí. I llavors vaig fer auriculopuntura. Auriculopuntura? Auriculopuntura. És com l'acupuntura xina, però només a l'orella. Ah, curiós. Clar, llavors vaig tenir que espavilar, perquè l'entrada, injeccions no n'hi havia, sueros no es posaven perquè es posava tot a nivell hospitalari, vull dir que em vaig buscar la vida i, bueno, he fet moltes coses. I funciona el que et posen? Molt bé. Sí? L'auriculopuntura jo puc garantitzar que funciona perfectament. Sí. Molt bé, sí. Sí, sí, és una cosa que no... Sí, sí. Sí, sé que hi havia gent a vegades que tenen cosetes com agulletes o coses... I com un esparadrap posat. Exacte, sí. Que això es fa servir no només per aprimar. La gent es pensava que no només per això es fa servir pels nervis, es fa servir pels dolors, per moltes coses. Ui, ui, és que acaba de dir que serveix per aprimar, nois, que ara ja ve l'operació en Setmana Santa Bikini. Val, ho prenem nota. Molt bé. Molt bé. I vas a estudiar l'auriculopuntura. Ja, veus, a la primera m'ha sortit... No passa res. Auriculopuntura. Ho feia els caps de setmana, perquè jo treballava. Ja. Sí, llavors, sí. Els caps de setmana hi havia cursos doncs, per gent que treballàvem. Sí, sí, sí. Estan doncs, molt bé. I quan vas decidir que ja ho deixaves i quan ja s'acabava? I... Doncs mira, quan van començar les crisis, la gent ja no anava a metges particulars. Clar. Les injeccions... Els laboratoris van decidir que era millor donar xarops i pastilles que posar injeccions. Yeah. Què va passar? De comprar 3.000 xeringues a l'any a comprar, jo què sé, 200. Clar, clar. L'auriculopuntura també anava molt bé, però amb la crisi la gent tampoc es podia gastar els diners. Jo ja tenia 60 anys, jo tenia uns seguros privats, que jo podia haver continuat i continuar pagant, però vaig decidir que, com tenia molt poca feina, vaig decidir tancar. Clar. Fa 10 anys. Bueno, ja tu vas treballar a força durant tots aquests anys. Sí, però em va costar. Sí, et va costar. Em va costar. El que passa que jo estar sentada al consultori no era per guanyar diners. El no fer res, oh, clar, els doncs... meus nervis i dir la meva salut mental està perillant. No, segur, segur. Sí. I vaig pensar, ho deixo. Clar. I ho vaig deixar amb 60 anys. Clar. El meu marit també el van jubilar per aquella època, el van prejubilar... I ja està, però em va costar. Clar, és una cosa de tota la vida, pràcticament. Hombre. Que ho havies estudiat amb ganes, que havies treballat tot. Força, sí. Que coneixies a tot el poble. Ah, tot el... Bueno, jo continuo coneixent, clar, perquè home. Jo vaig pel carrer i tothom em saluda. Ja et no visc aquí, ja fa 6 anys, sí. Però bueno, de tant en tant vinc, perquè tinc un pis aquí, en fi. I ara, a part de la teva feina, que és encomiable perquè tela, la feinada, perquè és el que tu dius, 3 del matí, 4 del matí... Que em venia a buscar el sereno. Imagina't. Perquè aquelles hores, jo vaig començar amb 20 anys, jo era jove. Home, clar, imagina't. Vivia amb els meus pares. Sí. Llavors la sereno venia, em picava 3 timbres i jo sabia que era ell. Molt bé. I llavors... m'acompanyava allà on fos. Però el meu pare també venia. I quan em vaig casar m'acompanyava el meu marit. Vull dir que era una feina urda, arda per tots. Sí, sí. No, i que bueno, et senties superacompanyada. O sigui que anaves a gust. No tenies que anar amb la por, millor, de que pogués passar alguna cosa. Exacte. Sí, sí. I ara, a part de la teva feina, que ja et dic, que és molt, molt encomiable, Sant Joan Despí, quan tu vas venir a les Planes, com era i com l'has vist evolucionar? Ni color. No sé si et vaig explicar l'altre dia quan vam parlar que quan el meu pare va comprar aquest terreny, entre una sèrie i l'altra, per dir-ho d'alguna manera, hi havia una bassa. Vull dir que eren masies, hi havia 3 o 4 masies, garrofers, vinyers i ja està. Clar. I després es va anar urbanitzant mica en mica. A l'església no n'hi havia, tampoc. No hi havia església? No. Llavors, al meu carrer mateix, a davant de casa, hi havia un local i els diumenges es feia ja la missa. Oita, que és curiós. I després ja es va fer aquesta missa. Clar. I de mica en mica es van urbanitzant tot. Clar. I després, al cap de, no sé dir-te, van fer, on viu aquesta senyora, la part de TV3. Clar. Que eren pisos ja més nous. I la bassa aquesta que dius, era que la gent podia anar a rentar la roba? No, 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 no. Era una bassa per regar. Ah, per de la finca, de la finca. Val, sí. Sí, sí. Sí, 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 sí. Era pels garrofers i per el que tinguessin plantant. Per el que tinguessin, exactament, sí, sí. Què és el que has trobat més diferent amb el primer, quan vas venir joveneta, ara, abans d'anar-te'n,
per exemple, a les Planes, que segur que ha fet un canvi radical, què és el que et va sobtar més el canvi gran que ha fet aquest tros de Sant Joan d'Espí? Pues el caliu que teníem entre els veïns, que ara això ja no existeix. Clar. Hi ha molta migració, ja les relacions no són les mateixes, allà ens coneixíem tots. Clar, jo mica en mica vaig conèixer tothom, perquè és clar. Però al principi, doncs, tots els veïns que vam anar a viure allà ens coneixíem tots. Hi havia un caliu molt diferent. Sí, sí. Ara és tot molt més fred. A millor es mor el veí de davant i no t'enteres. Clar, no, per no. Dir alguna cosa. No és clar, perquè no convius, o sigui, no. Exacte. Hola, bon dia, si el veus de tant en tant i ja està, clar. Sí. Clar. Home, després el poble en si està molt ben cuidat. Això també ho tinc a dir, perquè jo visc a Badalona i el poble està fatal. Ja. I si ho sent l'alcalde, m'agradarà que ho senti. Els carrets estan fets pols, la neteja igual, i aquí les Planes, això està molt ben cuidat. Sí, la veritat és que jo estic molt orgullosa de viure aquí també, perquè tenim un poble super ben cuidat. Super cuidat, sí senyora. I alguna anècdota que tu recordis, una anècdota que sigui divertida? Doncs mira, aquell dia va passar això, no sé, te'n recordes d'alguna? Bueno, mira, una cosa que potser és una tonteria, però jo sempre els deia als nens, que et punxo sin agulla, no ploris. Sí. I jo no deixava entrar el germà. Perquè no ho veiessin. Clar, clar. I llavors un dia el germà es va colar i va veure l'agulla i es va posar, plora, plora, que sí que posa agulla. I dic, coses d'aquestes les que em preguntis. És, clar, són que, moltes coses, clar, moltes coses. És el que tenen. Sí. I vosaltres, quan estàveu visquent aquí a les Planes, per anar, per exemple, al mercat i tot, el mercat no hi era. No n'hi havia mercat. I on anàveu a comprar? Hi havia un mercadillo petit al carrer València. Però un mercadillo petitet, que hi havia quatre coses i ja està. I si no, doncs anàvem a qualsevol supergran a Barcelona. Clar. A Barcelona, Hospitalet, clar. Aquí no hi havia cap servei. Clar. I en quan, tipus. I en no, quan... no baixàveu al centre? Al centre no acostumàvem a baixar, no. No, és, no, no, no. És molt curiós aquesta... Doncs pues no, sí. No acostumàvem a baixar, no. Més bé anàvem a Cornellà perquè, és clar, el meu carrer mateix, que és el Mare de Déu la Mercè, comunica amb Domènec i Montaner, que és Cornellà. Clar. Llavors sempre ens quedava més a prop Cornellà. No, i a més que no estaven tampoc els camins com per caminar massa. No, perquè en principi era tot de fang, per no estava asfaltat, no hi havia res asfaltat al principi. I que hi havia barrancs i que estava tot fet caldo. La Fontsanta mateix era una riera que hi havia una font, per això es diu Fontsanta. Vull dir, allà no hi havia res. Jo de la font, mira que he parlat del poble, no? Però que es deia perquè hi havia una font. Hi havia una font, veus? Sí, sí, hi havia una font allà, sí. Que era el que travesses ara per anar a TV3. Sí, sí. Pues allà hi havia una font. Estava la font, sí, sí. Sí. Carai. No, suposo que vivències n'has tingut mils, no? I el fet d'això, el fet de que havies de sortir disparada. I per exemple, hi havia molts nens que venien, o sigui, llavors jo me'n recordo de petita que a mi em punxaven sempre, perquè tenien gines cada dos per tres, i sempre eren, i a mi també em deien això, va que et punxaré sense agulla, doncs això deu ser, us ho deurien ensenyar a l'escola. A l'escola, sí. Nens moltíssims, vull dir, també s'abusava molt, perquè només que tenia un nen, aunque no tingués febre, només que tingués una mica de coll, eren injeccions. Clar. Sabies que amb quatre ja estava solucionat. Sí, clar. Ara amb els xarops i les pastilles i això, pues, no soluciona tan ràpid. Clar. Més a l'agravant que després tenen diarrees, vull dir que... Ja, clar. Però s'abusava molt de l'antibiòtic. Sí, home. I què està passant? Pues que s'estan immunitzant amb els antibiòtics i arribarà un moment que no els hi farà efecte. Sí, és veritat, és veritat. Ara... Ja està passant, Ara et recepta l'antibiòtic i et diuen més de 7 dies, no, s'ha acabat, encara que siguin en pastilles. Exacte. I no ho pots comprar tu sense recepta. No, no. Abans anaves a la farmàcia, ho compraves i ja està. Clar, clar. Ja. Doncs, i el fet de quan te'n vas anar d'aquí, de Sant Joan d'Espí, que te'n vas anar a viure a Cornellà, dius? A Badalona. A Badalona. Quin canvi, no? Perquè a més allà tens el mar, jo és que el mar em torna a baixar. I estàs a prop del mar, allà molt. A Badalona? Jo de casa meva estic a 7 minuts del mar, però no va ser per això que vaig anar allà. Ja. Jo tinc dues filles, una que viu a Eivissa i una que viu a Badalona. Ah, ja està. Llavors, quan ens vam jubilar, vam dir, ronda amunt, ronda avall, no pot ser. Clar. I llavors ens vam anar allà. Clar. A més, el poble en si m'agradava i sobretot la platja. La platja. Sí. És que és molt interessant, sí. La veritat és que sí. Sí, sí, jo ara mateix me'n vaig a Montgat Nord, que són 10 quilòmetres anar i tornar, me'n vaig per la platja. Clar. I dóna gust i no et canses i vas bé. I vas veient les zones... I a l'aire lliure, sí, home, vas respirant. Clar. Sí. Pues és fabulós. Hi ha alguna altra cosa que tu t'agradaria explicar, que dius, mira, aquesta dona no m'ho ha preguntat. T'agradaria parlar d'alguna cosa determinada de quan estaves aquí? Pues en si, ara mateix, no et sé dir. Perquè jo, realment, sortia poc. Ja, perquè era treballar. Clar.
tenia dues filles, entre les meves filles, els meus pares grans, no massa bé de salut. Ja veus. Vull dir que no et puc explicar de dir, he anat a fer cursets d'això, o he anat a ballar sevillanes, que les tenia davant de casa, perquè no tenia temps. Clar, clar. A llavors, coses així, en aquest moment no em ve res al cap. Ja, els orígens dels seus pares no eren d'aquí. No, d'Almeria. D'Almeria. Jo també vaig néixer a Almeria. Vas néixer a Almeria. Sí. I ja que sempre estem amb aquest tema que se fa tanta demagògia, la integració amb Catalunya? Molt bé. Vau tenir mai algun problema? Al contrari, ens van acollir de meravella. El meu pare era mestre, la meva mare tenia una botiga i vam anar a viure aquí, a la plaça Lope de Vega de Cornellà. I ens van acollir tots els veïns de meravella. El capellà, inclús, va parlar de nosaltres a la missa perquè anessin a comprar la botiga de la meva mare. Vull dir que va, que va. Mai. És que un se cansa quan sento el que sent i el maltractament. No, la gent que ve de fora. No, la integració i la llengua. I clar, els meus pares són d'origen murcià. El meu pare, la meva mare no, perquè era de Manresa. I tampoc van tenir mai cap dificultat. Mai, al contrari. Jo tinc una amiga que li vaig explicar amb ella que des dels 4 anys que jo vaig venir a viure aquí som amigues. El problema que hi ha és que estem tots parlant en català i ella i jo sempre ens parlem en castellà. Bueno, perquè això, ens vam conèixer així. Si d'entrada tu comences mai, així... Sí. Mai. Ni jo quan estudiava, ni al col·legi, ni a l'universitat. Ni aquí a Sant Joan. El fet de no baixar al centre quasi mai, per què era? Pues no tinc ni idea. Poder per lo que t'he dit jo, perquè ens comunicàvem molt a prop amb Cornellà. Sí. Ho teníem tocant. Sí. Devia ser això. Al contrari també passa, quan a vegades hem parlat amb gent que estava al centre, no acostumaven a pujar a dalt. No venien a les planes. I en canvi, ara, afortunadament, doncs tenim el tram, si no, doncs vas passejant, no? Però és molt curiós que el poble no és tan enorme com per no poder baixar o pujar, no? No, perquè només hi havia el que era el casc antic, sí. Hi havia les planes... Mm. Després van fer TV3, després hi havia, com es diu, tota la part que hi ha per sobre on està el tennis. Sí, però no sé com es diu. Bueno, doncs tot això no estava abans. Ja. Llavors es pot dir que hi havia el que era el casc antic i les planes. Ja. Però ja et dic que jo suposo que seria per això. Pues sí, segurament. Per proximitat. Clar. Per proximitat. Segurament. Sí. Doncs se'ns ha acabat el temps, Paquita. Pues molt bé. La teva conversa és superagradable. Ja t'ho vaig comentar quan vaig parlar de si volies venir a que et féssim una entrevista. És molt interessant tot el que has explicat. I fins una altra. I moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres per haver-me cridat. M'agrada molt venir, eh? Molt gràcies. Bé, gràcies a tu. Ara, l'Enric Molina entrevista a Inés Laborda. Endavant, Enric. Bueno, hola, bona tarda, Inés. Hola, bona tarda. La Inés, que viu a la zona de TV3, no? Sí. En aquests moments està en una exposició de la seva obra al centre dels Cirerers. Llavors, m'agradaria un poquet, Inés, al principi, que ens expliquessis un poc de què va la teva obra i què és el que mostres en aquesta exposició. La meva exposició és una obra àmplia. Em sembla que hi han penjat uns 25 quadres, però el fet és que no és una obra pictòrica amb tècniques habituals, és feta tota amb ordinador. Llavors, doncs, clar, depèn també dels serveis gràfics d'impressió, no? Però jo estic molt contenta d'haver-ho fet, d'haver-lo preparat i el temps que he trigat a fer-la, a preparar-lo, a fer els treballs i tot, doncs ho heu gaudit molt. És una obra digital. Digital, això és el que volia que expliquessis un poquet. Com és l'elaboració d'una obra en digital? Realment, com qualsevol obra d'art, perquè tu parteixes d'un full en blanc. L'únic que el full en blanc és una pantalla i les teves eines també és el mateix que qualsevol obra. Tens pincells, tens colors, tens games, tens degradats... Vull dir que en realitat tu pots arribar a fer qualsevol cosa, però la textura sempre serà diferent. Pots donar-li relleus, pots donar-li fondos, pots fer molta cosa, però sempre en l'art digital.
és mitjançant els programes de retoc fotogràfic, que són tan habituals que avui dia els coneix tothom pràcticament, són com el Photoshop. També pots fer coses amb el Illustrator i coses així, però vull dir que la batalla més forta la porta el Photoshop, no? Perquè és una eina potentíssima per pintar, per retocar. I clar, jo ja feia anys que m'agradava aquest programa i feia coses, i vaig pensar, bueno, si pots retocar imatges, si pots, tens pincells, fem aquest pas. Ves a provar a el que tu fas, amb petits dibuixos o per expressar-te amb pincell o amb paper, intenta fer a veure com surt. I clar, és molt diferent, però ho aconsegueixes. Trobes la manera de que pots expressar-te digitalment i fer coses diferents, no fer coses creatives personals. Vull dir que era el meu objectiu. I bueno, jo penso que ho vaig aconseguir i ara pues, estic molt contenta d'haver-ho pogut exposar i que tinguem aquest espai expositiu tan maco en el centre de la gent gran del Cirerers. I què anava a dir? Això també per la feina que has fet sempre amb la teva vida o és una afició de tocar a l'ordinador? I... No, això és bé perquè la meva afició sempre ha estat el dibuix, el pintar. Ja vaig començar de molt joveneta a l'Escola Llotja de Barcelona. I el que passa és que ho vaig deixar i vaig reprendre el camí del dibuix quan ja tenia 25 anys o 27 a acabar els estudis. Llavors vaig agafar la rama de disseny gràfic, no es deia disseny gràfic en aquell moment, així ben bé. En aquell moment es deia dibuix publicitari. I és clar, tot el que era fer publicacions, cartells, papereria comercial, fulletons... O sigui que vaig estudiar això. El que passa és que després, a l'hora de buscar feina, pues també hi havia una gran crisi, perquè va ser quan jo vaig acabar, vaig trobar una feina abans d'acabar que em proporcionava seguretat i diners, no? Però era en el món del cartonatge, que també és una part de les arts gràfiques, però no tan afinada, no?, com el disseny. I vaig estar 2 anys ben bé en aquesta empresa, i quan ho vaig deixar, perquè vaig veure que no era el que jo volia, hi havia una crisi molt àmplia al sector de gràfic després de la... com es deia... de les Olimpiades i tot això. Després ja va haver-hi una crisi molt gran i clar, jo ja tenia 35 anys i un estudi agafa gent joveneta i ja té prou i et quedes una miqueta penjada en el temps, no? Perquè ja havia acabat també els estudis molt gran. Llavors al final vaig intentar diverses coses per la meva compte, però és molt diferent el fet de saber dibuixar, de saber fer moltes coses, però buscar clients, tot això és com un altre tema, no? I jo em vaig enfrontar amb això, trobar feina no trobava en el meu àmbit, però poder desenvolupar-la jo ho vaig intentar, però no arribava, perquè fer-ho tot és com voler fer... No arribes, vull dir, dibuixar, fer... aprendre tècniques noves, perquè va ser quan vaig decidir aprendre tècniques noves, perquè estaven emergent els ordinadors, no? I això ho has d'aprendre. I vaig començar a fer un curs, un altre aquí, un altre allà, em va encantar, vull dir, a més que sortia d'un aprenentatge que era tot amb una taula, amb un cúter, amb fotocòpies de muntatge, amb un lateracet. Vull dir, eren unes tècniques tan diferenciades que vull dir que no tenia res a veure. En canvi, el món de l'ordinador, acabes de maquetar, acabes de fer una... L'únic que has fet un esbós per saber per on vols anar quan arribes a l'ordinador. Però tot el més una tècnica tan neta que em va meravellar el fet de com quedaven de ben fetes les coses, polides...
no embrutaves res. I bueno, em va meravellar aquest món de l'ordinador i de la informàtica i ja pues, vaig seguir fent coses, però a nivell particular, si sortia una coseta petita, pues, pot ser que ho feia d'un conegut, però res, no vaig poder dedicar-me, o sigui, vaig acabar treballant perquè jo volia treballar i tenir la meva seguretat, no? I vaig acabar treballant en una empresa que es diu MGC, Mútua General de Catalunya, amb el Departament de Teleconcertacions. I bueno, he estat 14 anys en aquesta empresa i vaig estar treballant, i que és el que jo volia, i com només feia mitja jornada, doncs tenia encara temps per seguir fent coses. I bueno, en aquest fer coses doncs van sortint idees, van sorgint expectatives i bueno, sóc una persona que sempre m'agrada innovar. No m'agrada estar molt parada. Fer cursos de màrqueting, he fet molta coseta així suelta. Molt bé. I dius que vius a TV3, no? Sí. Llavors, fa molt de temps, que fa molts anys que vius allà, TV3? 22 anys. 22 anys. També ha sofert una evolució gran, no, TV3, des que vas anar a viure? Jo penso que era molt maco quan vaig arribar a viure. Era un barri molt tranquil, segueix sent molt tranquil. Té una rotació de gent molt àmplia, o sigui que hi ha molta gent que canvia de pis, no sé per què. Jo vaig arribar i ens hem quedat i estem molt a gust, però per el que sigui hi ha molta oferta de canvi de gent. Passa el mateix que passa a les Planes, que teniu més tendència d'anar a Sant Feliu o a Sant Just que en el centre del poble? Jo crec que sí, perquè passa una cosa, que és un barri que és pràcticament dormitori. Llavors, el fet que tots els pisos tenen una plaça de pàrquing a sota, la gent arriba amb la compra feta, que dic jo. No té que desplaçar-se. Llavors, pots anar pues, a baixar a veure els Tres Tombs, però dir, baixo al poble a veure botigues, doncs no ho fas mai, pràcticament. Baixes a veure els carnavals. Però és com que quan surts a treballar o surts junt. No practiques el baixar al poble. Jo he baixat molt perquè he fet els cursos de català, vaig fer cursos de català, vaig fer anglès a l'escola d'adults, i sí, m'agrada baixar, però bueno, puntualment, baixo i pujo, torno. Molt bé, se'ns acaba el temps. Moltes gràcies, Inés, per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs, Enric, ja s'ha finalitzat el programa una altra vegada, sí, que fort, no? Bueno, avui hem tingut públic. Hem tingut públic, exactament. Aquí a la meva esquerra, com et dius? Nerea, que ets la filla de... No, la neta. La neta de la Inés, la Borda. Després el Joan Pi de la Serra, el Pide, el gegantí de la farmàcia Can Negre durant molt d'anys, i després un amic seu, que és el Xavi. Hola, Xavi. Hola, Xavi. Sí, sóc molt amic del Joan. Sí, bueno, jo li he servit a vegades així una cerveseta, un pot de menjar, un pot de sopa. El pinyol. Sí. Ah, molt bé, Xavi. Pues això ha estat el públic nostre d'aquest programa, que és el 76. El 76. I ja sabeu que encara que nosaltres tanquem aquí, vosaltres ens podeu tornar a escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda. Sí, escolteu, m'ho sentiu. Al dial 107.2. Però, si m'ho sentiu en diferit... Exacte. A Ràdio Despí, a la carta, sí, cercant el nostre programa com Connectat amb la Vida. Però escolta normalment a l'àudio, no vos aneu al YouTube. Escolteu l'àudio, perquè hi ha les músiques, i les músiques són... Penso jo que estan molt bé per sentir-les i animen molt el programa. I poden fer les dues coses. Sí. Després ens poden veure el guapos que som si volen mirar el YouTube. Sí, i ara, ja aprofitant que el Joan, el que sí, el podríem convidar per d'aquí 15 dies, a lo millor, per fer-li una entrevista. Tu vols venir, Joan? Sí, sí, no, ja està, no. Perquè ara ja és un compromís. No, ja t'ho diré, m'ho pensaré. No, hi ha res que pensar. No, per xerrar de coses molt... Estàs gravat. Sí, és per xerrar de coses molt, molt...
molt lights. No, no importa entrar amb les coses que mos enneuren o quedar-nos amb la nostàlgia, que a vegades la nostàlgia... És bona. No, o no. Depèn. Si mos deixa anclats en el passat i no, no mos deixa evolucionar. No, el bo és que evolucionem. Això, bueno, doncs res, pues res. Doncs sempre amb vosaltres, sigueu feliços i sempre endavant. Sempre endavant. Sempre endavant.